Treu la llengua de l'armari és un grup de, informal, de moment, de gent que ens ajuntem per fer conversa en català. L'activitat principal del grup és fer conversa en català en ambient LGTBQ+, etc. Quan fem les nostres trobades no ens interessa ensenyar català i estar corregint cada pronom feble o cada preposició, no és el nostre objectiu realment. El que a nosaltres ens interessa és promoure l'ús del català. Tenim un grup a Sitges i de moment hi ha un grup a Sitges i un grup a Barcelona, però ens interessa créixer. La coordinació sobretot és a través de WhatsApp. Llavors tenim una comunitat d'aquestes de WhatsApp. En el grup de WhatsApp jo crec que serem unes 40 persones, però és veritat que a les reunions acaba venint, doncs a veure, la que menys ha vingut, també han sigut 4 i normalment doncs, som 10, 12. Sitges, l'ambient LGTB és completament, tots els cartells, la majoria de coses és en anglès. Ja no et dic ni castellà, vull dir, la majoria de coses és en anglès, les llistes de preus i tot. I clar, també hi ha una petita comunitat de catalanoparlants locals que anem tot l'any. Vull dir, que vas a passar unes canyes, que vas aquí i et trobes això i dius... Vam veure que aquesta és una manera més simpàtica de portar-los negoci, de trobar-nos els catalanoparlants d'aquí i també els catalanoparlants de fora, perquè vull dir, hi ha molta gent que són americans, anglesos, francesos, que amb el temps viuen aquí, han après català i els hi va bé venir a practicar. I ens trobem un grup bastant heterogeni de gent que potser d'altra manera no ens coneixeríem. I gent de Vilafranca o de Vilanova, que també venen a Sitges. Català, tinto de verano, hem de dir que és típic d'aquí, català en català. Vi negre d'estiu. Des que parlo català amb fluïdesa cada dia, m'adono que em sento molt més integrat, m'adono que quan parlo català amb un català em miren d'una manera diferent i a més puc accedir a tot un conjunt d'oferta cultural, formativa, que abans no podia. I això, doncs, clar, m'ajuda a sentir-me més integrat, no? El tema de la integració, que per a mi és fonamental. Els que parlem català, el que sí que vivim aquí des de fa anys i panys, passem al castellà. O passem fins i tot a l'anglès, perquè estem convençuts que els estem fent un favor, però realment no estem fent cap favor, perquè estem renunciant a la nostra llengua. Quan m'apropo a persones que estan aprenent el català, que es troben en una fase inicial, el que sento és molta tendresa, però també orgull, perquè penso, aquesta persona està fent el mateix esforç que vaig fer jo, a la millor fa 4, 5 o fa 10 anys. Faig voluntariat perquè també, no sé, la situació que estem amb la llengua també és una cosa que, en aquest cas, sobre, amb la llengua, no, doncs és una cosa que em neguiteja una mica la situació en la que hem arribat, el punt en què hem arribat en què la llengua, doncs, quasi no es troba en un poble com Sitges fàcilment en molts locals. Vull dir, és difícil que t'atenguin, vull dir, realment és un mal de cap i a vegades dius, és que, què puc fer? Doncs mira, doncs, aquí estic fent alguna cosa. El que vull demostrar és que si jo he pogut arribar a aquest nivell de català, encara que no sigui un català perfecte, doncs jo penso que tothom pot arribar a aprendre català. Et retorna molt perquè veus que estàs fent una cosa en allò que realment trobes que hi ha un problema o que es pot millorar i el que et dic, al mateix temps, indirectament, també hi ha un retorn molt positiu a nivell personal.